què tal, com estan? L'any 2003, fa 5 anys, es van firmar els acords de pau a la República Democràtica del Congo després d'una terrible guerra civil que es va estendre a altres punts del continent africà. El 2005 se celebraven les primeres eleccions democràtiques i des de llavors aquest enorme país, situat al cor d'Àfrica, viu amb un govern de transició encapçalat per Joseph Kabila. Però tot i que la guerra ha acabat, bona part de la població continua armada perquè la inseguretat es manté i també la misèria que l'alimenta. Hi ha diverses iniciatives internacionals per reduir la presència d'armes. També n'hi ha d'articulades des de dins mateix del país. Una d'elles és la xarxa congolesa d'acció sobre les armes lleugeres i de petit calibre. Avui tenim l'oportunitat de saludar el seu coordinador nacional, Flori Kayembe. Benvingut. Flori Kayembe, congolès, és aquests dies a la ciutat de Barcelona, convidat per la Fundació per la Pau per divulgar aquesta feina que està fent, un treball per la pau en una zona molt difícil i, per tant, senyor Kayembe, una feina complicadíssima, no? Oui, merci, sí, gràcies per la vostra benvinguda. Gràcies a la Fundació per la Pau. Soc Flori Kayembe Shamba. Us presento la xarxa congolesa d'acció contra les armes lleugeres a la República Democràtica del Congo. El meu país ha estat destripat per diferents conflictes que s'han produït en aquesta part de l'Àfrica. Des del governament del govern de Mobutu, que va ser un dictador, als anys 90, i començar a haver una obertura a la democràcia en aquest país. És a dir, que es va acceptar el multipartidisme, perquè fins aquell moment només hi havia un partit polític, el del president. A partir d'aquell moment es va afeblir el país econòmicament, socialment, culturalment i diplomàticament. I llavors, a partir d'aquest decliu, Mobutu va perdre poder i va haver una guerra i Laurent Kabila va arribar al poder. En diferents regions es va estendre la guerra fins que van arribar al poder a Kinshasa. Però els nostres veïns té nous països veïns, nou països, és a dir, que si en cadascun d'aquests països hi ha problemes, això afecta tota la regió. I això és el que va succeir amb la República Centroafricana, Congo-Brazzaville, llavors també, com podria dir-ho, els altres països que ens envolten, que no han viscut una estabilitat i, per tant, s'ha produït una acumulació de problemes i, és a dir, que al voltant de la República Democràtica del Congo hi ha hagut una acumulació d'armes. Llavors, pel que fa al poder a Kinshasa, Laurent Kabila tenia aliats a Ruanda, Burundi, especialment Uganda també. Són països que el van ajudar a entrar al poder. Però, quan van arribar al poder, ja no hi va haver problemes perquè es posessin d'acord entre aquests diferents poders. Llavors, Kabila va decidir prescindir d'un dels seus col·laboradors i llavors va començar una segona guerra. Des de l'any 1998, una guerra entre Ruanda, Burundi, Uganda i Tanzània. Aquests països, antics aliats, estaven implicats. Llavors, Kabila va demanar altres aliats i llavors es va calmar la situació d'alguna manera. Però la població de Kinshasa va reaccionar contra les tropes forasteres que havien arribat. I llavors, des de llavors i fins avui, la situació encara és viva, hi ha conseqüències nefastes sobre l'alimentació, sobre la feina, l'educació dels nens, en els treballs agrícoles, en les feines, els camps han quedat minats, hi ha mines antipersonals que s'han de treure perquè els pagesos puguin tornar a treballar-hi. I per tant,
pràcticament que no hi ha accés a la feina, als camps per cultivar-los. I llavors la feblesa de l'Estat, no? L'Estat és tan feble que no hi ha realment una manera de controlar tot el territori de la República. Hi ha quatre focus resistents. Ara hi entrem en aquests detalls, però d'alguna manera també aquests països que vostè anomenava i que són veïns del seu propi país, d'alguna manera també és al darrere de la proliferació d'armes que encara es mantenen, com deien, a les famílies i que d'alguna manera és una de les mesures que encara mantenen, tot i que la guerra fa 5 anys que va acabar, com una mena d'autoprotecció, però que genera també violència i que una disputa, per exemple, doncs, veïnal, s'acabi doncs, precisament doncs, amb un enfrontament amb armes. No? Sí, efectivament. Aquesta qüestió del després del conflicte, aquesta proliferació d'armes, s'han mantingut en diferents bosses de resistència en els països veïns, Ruanda, Burundi, Tanzània, Angola, perquè tots aquests països han viscut genocidis, persecucions, hutus, tutsis, i dels quals alguns són ara al Congo. És a dir, que hi ha hagut una alimentació d'armes procedents de diferents llocs. Llavors, a nivell de la població hi ha una autodefensa, això és cert. No es volen deixar matar per les milícies. Hi ha una organització d'autodefensa a nivell de la població. En cada poble hi ha gent mobilitzada a qui se'ls ha donat armes que han de fer patrulles nit i dia per la protecció d'una comunitat. I això passa particularment en el sud del país, una regió del sud del país. Diferents regions, Magi, Awiwana, Aru, Kindu, són diferents zones del sud del país on s'ha instal·lat aquest sistema d'autodefensa. El que és trist és que hi hagi noves milícies que es creen en nom de l'autodefensa comunitària i que no es podran desarmar perquè hi haurà armes encara utilitzades per altres persones. És a dir, que es converteix en una espiral de violència que no es pot parar, tant a l'interior del país com a l'exterior. Això per què passa? Perquè el govern no és capaç de mantenir la seguretat, tot i això? A nivell del govern és molt difícil. El govern té pocs efectius. Només hi ha un exèrcit que pot defendre el territori i que està afeblit. Però amb l'ajuda de les Nacions Unides, amb les missions de les Nacions Unides, hem entrat en un programa per resoldre aquest problema, d'un programa de formar un nou exèrcit, agafant diferents grups armats que han existit, intentar integrar-los per crear un gran exèrcit nacional. Però això és un procés a llarg terme. Actualment hi ha una policia a nivell de la població que intenta fer alguna cosa per protegir la població, i a nivell de l'exèrcit i el govern hi ha alguns elements integrats, però això no és suficient. I a més el Congo té un embargament i per tant no pot importar armes. Per tant hi ha un debat a nivell de les Nacions Unides per alleugerir aquest embargament i permetre que l'exèrcit pugui tenir armes i formar un nou exèrcit. Per tant, el govern no té un exèrcit fort, un exèrcit en el qual pugui confiar. A l'est del país hi ha el general Kunda Loran, que controla una part de l'est del país, especialment on la zona on hi ha més la frontera amb Ruanda. I aquí hi té armes més sofisticades que les armes que posseixen els membres de l'exèrcit oficial. I llavors, clar, és molt difícil lluitar contra això.
es tenen armes molt antigues. Clar, però dèiem que hi ha aquesta proliferació d'armes, deia vostè també doncs, que realment hi ha aquest embargament d'armes que afecta el Congo i que d'alguna manera està provocant precisament doncs, que els grups que haurien de vetllar per la seguretat doncs, no puguin tenir un armament prou sofisticat, però continuen arribant aquestes armes i tot i aquest embargament, aquestes armes provenen sovint de països de l'Occident. Sí que es transmeten a través d'aquests països veïns, però venen d'altres llocs, Bulgària, per exemple, Llegia... En fi, clar, davant d'això, què es pot fer? Bien, d'abord, en primer lloc, el govern no té un exèrcit amb el qual pugui comptar pel senzill fet, pel simple fet que l'exèrcit està dispers també. Llavors, els diferents moviments que van començar la rebel·lió contra Mobutu no tenen armes oficials. Estem parlant de milícies, de nens soldats, diferents forces que s'estan intentant integrar. Donc, tout a été ara bé, dissous, affaibli. Tot plegat ha quedat dissolt, afeblit, i això cal reforçar-ho. Segona cosa, hi ha la comunitat internacional. La Bulgària, c'est vrai qu'il y a Bulgària és cert que té armes, i armes que el govern intenta obtenir d'una manera potser fraudulenta o oficial, no se sap, però el govern té un petit marge d'importació d'armes per fer un ús d'aquests grups que s'uniran a l'exèrcit nacional. Però segueix sent un punt molt difícil de treballar-hi. I en tercer lloc, no hi ha clarament una voluntat, això és el que penso, una voluntat internacional d'acabar amb aquesta crisi del Congo. Perquè si realment les Nacions Unides, el Consell de Seguretat, ho volgués, podríem acabar ràpidament amb tots els rebels, amb tots els grups rebels. I el quart problema, que és un gran país, un país ric, i que tot plegat està al voltant de mines d'or, de diamants, és a dir, de riqueses, i això amb les seves correspondències a l'estranger, és a dir, interessos que també poden alimentar aquest entorn de violència. També perjudica el propi fet que el país sigui tan ric, és possible que perjudiqui el propi conflicte, no? Més que no pas l'ajudi. Sí, de fet penso que aquest el problema ve de ser tan rics. Un país ric, vull dir. La major part de països volen aquestes riqueses. Si tinguéssim cacauets, canya de sucre, em sembla que no estaríem en guerra. I en tot cas que no seria tan llarga. Sí, efectivament, la riquesa és el que provoca d'alguna manera aquesta enveja i aquest desig d'aquestes riqueses, i això és una porta d'entrada d'armes i de problemes. Perquè sense estabilitat hi ha possibilitats d'explotar de manera il·legal algunes riqueses. Ja l'he sentit un parell d'ocasions en aquesta conversa que el seu país està en guerra. Esclar, aquest és el sentiment que hi ha realment al seu país, tot i que de cara a nosaltres ens arriben doncs, molts acords de pau, dèiem doncs, fa 5 anys, el primer, però tot i això el propi sentiment d'estar en guerra es manté. Sí, els acords de pau d'alguna manera no van començar o no gairebé. Era una intenció, política, però una intenció no vol dir que es produeixi, que sigui una cosa que vagi a més. A més, no hi havia pràcticament obligacions. Llavors, es demanava la voluntat política que la voluntat política dels que fixaven aquests acords, però no hi havia realment una obligació. No hi havia una obligació per començar-los a aplicar. I llavors, doncs bé, això es va quedar al calaix i hi hauria hagut d'haver un seguiment que no hi ha estat. Amb aquest seguiment,
ici en Barcelona. Com s'hauria pogut ser d'una altra manera. Nosaltres intentem fer, en aquest cas com la Fundació de la, per la Pau, intentem fer un seguiment d'aquests acords de pau. Atenció, tingueu en compte que es van firmar uns acords de pau i que això s'ha de realitzar. Això és el que intentem fer nosaltres. Aquesta pressió és el que intentem nosaltres perquè s'apliquin els acords de pau. Però ara bé, si la justícia civil això no pot pressionar en aquest sentit, doncs realment és molt difícil. I llavors els acords es queden doncs, tancats al calaix. Vostè sap que des d'Europa ens escruixeix especialment el cas dels nens soldats. És el més greu, el problema més greu que té el seu país? Oui, efectivement. Sí, sí, i tant. Perquè els rebels fan ús dels nens? Doncs perquè els nens no demanen gran cosa. Els demanen que se'n cuidin d'ells i poca cosa més. Però això és una desgràcia. Perquè això estem, amb això estem destruint generacions de nens que s'haurien pogut convertir i que s'haurien de convertir en les persones responsables del seu país. A Bèlgica, a Lieja, jo els deia el que fem dels nostres nens avui dia ho recollirem el dia de demà. Perquè serà el nostre propi perjudici. Un nen soldat podrà matar a qualsevol persona, serà irresponsable, i amb això no és una manera reflexiva de treballar. És a dir, que això hauria de ser una cosa absolutament sancionada. Per tant, nosaltres estem preparant d'alguna manera amb els nens la nostra pròpia bomba. Amb la meva col·lega Virginia veníem en taxi, s'ha passat, hi ha hagut un petit accident i un jove ha amenaçat el nostre taxi, no? Llavors he pensat què deu haver passat, quin estrès social està vivint aquesta persona que fa que reaccioni d'aquesta manera. D'aquesta manera tan violenta ràpidament. És a dir, que a la societat hi ha algun problema a nivell de la joventut. Imagineu-vos que aquests nois els drogueu, els poseu en un exèrcit i els abandoneu a la seva sort a lluitar. Estan disposats a matar a qualsevol persona. És a dir, que amb això estem preparant, estem cultivant la nostra pròpia violència, la nostra por, la nostra fi. És a dir, que la qüestió dels nens soldats és una cosa urgent, s'han de prendre mesures, ja s'han emprès, ho estem considerant un crim contra un crim molt greu. Als nens petits se'ls prometen diners, poder, se'ls utilitza pels objectius militars, però això és una cosa que s'hauria d'acabar. És a dir, que sí, que realment és un problema alarmant, i a la societat civil demanem que es mobilitzin. En diferents països ja hi ha hagut mobilitzacions i processos de desarmament i els nens soldats se'ls ha de desarmar, se'ls ha de desmobilitzar, se'ls ha de convertir en civil en lloc de militars i se'ls ha de portar en una dinàmica, un sistema educatiu que se'ls esborri doncs, això que han viscut, que se'ls ha inculcat perquè matin, i que es puguin ser útils per la societat, que puguin seguir carreres professionals, artesanes, el que sigui, que puguin agafar un ofici, mecànics, perruquers, qualsevol cosa, que puguin fer les professions que es necessiten a la societat i que s'oblidin de matar. I llavors, si no acabem amb si no aconseguim aquest objectiu, difícilment s'acabaran els problemes, no? És a dir, que hem de parlar de reinserció social. No els podem abandonar. I imagineu-vos que si no fem això, imagineu-vos que poden fer uns joves estressats amb les armes. Què pot fer, en aquest cas, la seva organització, directament? Ja sabem que, naturalment, com vostè deia, doncs, realment hi ha d'haver-hi una implicació internacional molt més gran, una condemna explícita, segurament una prohibició d'armes, de tot tipus d'armes que les puguin portar els civils també. Però què pot fer la seva organització o què fa la seva organització directament per poder contribuir a que aquest problema s'acabi?
La meva organització, a part dels programes de sensibilització, d'educació, dels diferents programes que seguim per fer-ho, per donar-ho a conèixer al gran públic, llavors també fem recerques, investigacions, per identificar a les persones civils, per saber d'on venen les armes, d'on les importen, qui té armes, i també per saber qui les ven, d'on provenen, de quin país, i també volem intentar saber quins són els actors que formen part d'aquest circuit de provisió, de subministrament d'armes, els transportistes, perquè evidentment calen transportistes, els itineraris, per on se passa, és a dir, perquè aquests itineraris no poden ser legals, han de ser itineraris il·legals, tot plegat ha de ser il·legal, i per això s'ha d'identificar d'on ve, d'on procedeix. I llavors, un cop fet això, un cop averiguat això, farem un informe per ajudar a prendre mesures. Això és la nostra feina. Però, si això, si un cop fet la nostra feina, nosaltres no podem fer gaire cosa més, no? Nosaltres ho recordem, intentem fer informes, informar, en aquest cas, a la Fundació per la Pau, perquè vegin el treball que hem fet. Llavors volem donar-ho a conèixer també a la Societat Civil del Món. I llavors també hi ha a nivell de l'Àfrica dels Grans Llacs, una coordinadora, Kenya, Uganda, Tanzània, diferents països, una organització en diferents països que intenta col·laborar amb aquests països de l'Àfrica Central, i intentem reunir-nos per analitzar els problemes i fer propostes als nostres governs per prendre decisions. Senyor Floricaim, gràcies per la seva feina, per haver vingut aquí a explicar-la. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat que em doneu de parlar aquí a Barcelona. Una salutació.